Quedaven enrere, a l'URSS, 7 anys i mig de la meva vida. 7 anys i mig de vivències inimaginables a través dels 12.000 quilòmetres de desplaçaments i perilloses evacuacions que havia hagut de fer a causa de la maleïda guerra. Allà quedaven una part de la meva infantesa i tota la meva adolescència, en una estada que havia esdevingut molt més llarga del que ningú havia previst en aquell immens país. M'emportava amb mi uns estudis, unes alegries, poques, i molta dissort, i la sensació de sentir-me forta i afortunada per haver sobreviscut a tot. Bé, doncs diuen que l'oblit fa que els esdeveniments històrics importants o no desapareixin. Aleshores jo vaig anar escrivint notes amb el temps i quan ja tenia 90 anys, o sigui en fa 4, finalment es va resumir tot en aquest llibre, Trenes tallades, que explica les peripècies i les vivències d'una època important de la meva vida.